Caral, ja sabem que te dediques a la política. Ara jugant per 2 milions d'euros. Vols continuar? Sí. Aquí hem vengut a guanyar. Molt bé, Caral, així m'agrada. Pregunta número 1. És vera que has desviat 100 milions d'euros de les arques públiques en favor de la teva família? Sí. Això és... veritat. Així m'agrada, Caral, aquí hem vengut a dir la veritat. Pregunta número 2. És vera que has enganat el teu home amb 7 dels seus 10 companys de feina que més coincideix que són del partit contrari? Sí. Això és... veritat. Molt bé, Caral. Tan sols queda una pregunta per aconseguir aquests 2 milions d'euros. Continuem? Pregunta número 3. És vera que et fas pilototes en els semàfors, baixes la finestra i les tires en el carrer? No. Això és... mentida. Així és la vida, senyores i senyors. De vegades es guanya, d'altres no.